Bona vesprada, Pepe. Bona vesprada, Enric. Com estàs? Bueno, un poc cabrejat, però il·lusionat. Estàs cabrejat? Sí. Serà per lo que me vares contar de que vares estar en Casa Penya i te vas trobar allí uns mornells. Bueno, perquè tots ho entengam, els mornells són unes trampes, no? És per això que estàs cabrejat. Sí, perquè veig, me done compte que el ser humà som una espècie més destructiva que hi ha en la Terra. Tenim la capacitat de destruir, construir, però també destruir més que ninguna espècie de ser vius, ni plantes ni animals. Actuem moltes vegades irracionalment i, bueno, abans quan la nostra supervivència era molt elemental, se justificava el caçar i la pesca, però servia per a menjar. Avui en dia ja no. Un dia ja te trobes en pesques i ús del ser humà massives i destructives. I tenim un poc que ficar freno a aquesta forma aquesta activitat tan agressiva. Tenim que valorar més l'entorn on vivim, i així estem en un lloc privilegiat. Tenim un lloc, me refereixo en la zona nostra, el Camp de Morvedre, la part baixa, diríem, de castell a castell, del castell de Sagunt al castell d'Almenara, des de la platja fins a la muntanya. Per tant, pues, Torres, Estivella... Esta zona, així tenim una biodiversitat molt gran. Però perquè m'aclarires una miqueta i després seguirem si vols, perquè així tenim molt. Tu veus els mornells allí i clar, els mornells no estaven a soles. Què n'hi havia dins del mornell? En quina intenció estava el Bueno, mornell el allí? mornell és una xarxa de pesca que s'ha utilitzat sempre, però és una de les xarxes que classifiquem com el rai, que massiva, és a dir, que s'agafa molt de peix. I en zones on la pesca és limitada i cada vegada hi ha menys, i les aigües estan cada vegada més contaminades, pues el fet de que i llevem o liquidem la vida animal, estem liquidant la qualitat de les aigües i de les terres. Que hi ha molt de peix, avui en dia estem recuperant tant les plantes com els animals que hi havien, pues, fa el que hem conegut nosaltres, fa 60 anys, 50 anys, com estaven les terres en aquella època. Avui en dia és més difícil perquè tenim que compaginar l'agricultura, el turisme, la natura, en la qual cada sector té el seu interès. Si no anem compaginant-ho, podem liquidar-ho. I som conscients de que la natura té que anar compaginant-ho en tots els altres sectors. Així tenim de tot. Tenim una microreserva molt gran, que és des de la finca de Penya fins a l'estany d'Almenara. És la microreserva de zona húmeda més important i diversa. Hi ha molts sectors que estan compaginant l'agricultura, el turisme i l'empresa, però s'està regenerant la part de natura, de vida animal i de plantes. Això és una llavor que s'està fent. Estàs dient-me que tu veus el mornell, traus el mornell i dins de la trampa esta n'hi ha ben anguiles, n'hi ha ben llisses, què n'hi ha més? I tot això estàs dient-nos, Pepe, que els mateixos animals són el que fan que l'aigua tinguin més qualitat, Més no? qualitat de vida, clar. Eh? Si en un lloc hi ha aigua i no hi ha animals, la qualitat de l'aigua és molt mala. Està contaminada i és molt mala. Així ens demostra que el que s'estiga repoblant en animals autòctons, estem obrint la gola, en aquest cas de Quartell, perquè la gola de Casa Queralt i Casa Blanca s'obrin automàticament, hi ha comportes, hi ha motors, així no hi ha motors, volem que s'instal·lin unes turbines per a obrir la gola i que circule
el peix de la mar cap a la part dolça a criar i al contrari, de la part dolça que se'n vagin cap a la mar. Això estem fent-ho ara, avui dia, en màquines i a mà. I durant 2 anys treballant este tema i estem aconseguint que hi hagi molta riquea de peixos. Tenim una part que està protegida, que és la zona de Casa Penya. Allí és on els peixos animals se resguarden. Tota la demés zona cap a l'estany d'Almenara, això és zona més lliure i allí cacen i pesquen més lliures. Però així no, així procurem que els caçadors i els pescadors no intervinguen perquè tinguin un lloc de recrio els peixos. Però bé, la meva frustració és que ens trobem que cada vegada, durant 2 mesos ja, trobant, perquè ara venen cap a la primavera, venen els animals, els peixos, doncs estem trobant cada vegada més aparells de caça de pesca no selectiva, com és el mornell. En el rai no hem vist gent, però en els mornells estem trobant mornells grans, grans, me refereixo pues, de que tenen un diàmetre d'un metre per 3 de llarg, i aquests mornells, que són grandíssims, els estan plantant en les sèquies majors, és a dir, dins de la zona protegida que van cap a la gola, la sèquia del rei, i dins de Casa Penya. És a dir, no hi ha fora. Això és un atemptat ecològic molt gran. I la gent que ho fa, si és conscient, bueno, allà ell, però jo crec que no és conscient del mal que està fent a la natura. I això pot ser per a 4 euros, perquè... Bueno, l'últim que hem trobat han sigut 3 mornells. No, em referís que jo, Pepe, que el que estiga fent aquestes pràctiques furtives és per aconseguir poder vendre aquests animals per 4 xavos, o sigui que no és que se vagin a fer ric. No, la llista... El que van a provocar és que... Que desaparega... Que desaparega tota la fauna marina. Exacte. No? La llista, el llobarro i la penca, pues, bueno, el valor del mercat és poc, però per exemple sí que, claro, estos pescadors furtius van a per el que més se cotitza, que és l'anguila. Anguiles que hem trobat, l'últim mornell que trobarem, fa una setmana, un mornell que hi havia almenys 60 quilos de peix. Entre ell hi haurien uns 20 i pico de quilos d'anguiles. I tot el de més peix, hi havia en total uns 60 quilos de... I el mornell estava tot ple. I faria almenys una setmana que el plantaren, no varen anar a recollir-lo, en el qual estava tot mort i estava flotant. Això és l'última setmana, esta setmana passada. El que farem és obrir el mornell, tirar tot el peix mort i el peix viu que quedava. Però la setmana ja fa 4 setmanes anteriors trobarem un altre mornell amb més de 30 quilos d'anguiles. Anguiles que pesarien quilo, quilo i mig. Clar, això ens indica que esta gent furtiva pues va a buscar negoci i s'està ficant dins de zones altament perilloses, perilloses per a la natura i inclús perillosos per a ells, perquè si s'aplica la llei... Està castigat, això, si no? Si s'aplica la llei, evident, s'aplica la llei, això és un delicte ecològic i pot i està penalitzat està en la càrcel. Clar, com és d'ara, no se'ls ha pillat ni s'ha denunciat, han anat i van cada vegada ficant-ho més i més a dins de la zona protegida. Es morneix és una xarxa que s'ha utilitzat sempre, però hi ha morneix com en que s'utilitzen en sèquies menudes i agarres uns 4 quilos i tal. I això s'ha utilitzat. La pesca autoritzada i normal és la molinada o la pesca en canya, que tu pesques i no pots esquilmar el peix que hi ha. Però en aquest tipus de pesca sí que està totalment prohibit. És que això, aquest sistema ho arreplega tot. Igual el peix adult que la cria, no? Ho arreplega tot. Totalment. I a més, ficar-ho en un canal, en uns canals que són l'artèria principal
del peix que entra de la mar i que ix cap a la mar, això és un autèntic suïcidi. O sigui, dit en termes ecològics, és un assassinat, un atemptat. Clar, jo el que demano és al públic en general que siguin conscients de que ens estem carregant el medi ambient i la riquesa ecològica de vida que tenim en la zona. Si volem disfrutar, podem disfrutar de moltes maneres sense fer mal i aprofitar el medi ambient. Col·laborant, observant, mirant, fotografiant, coneguent, aprenent. Però aquesta forma de liquidadora i depredadora pense que no és digne del ser humà d'avui en dia. Pense que això són activitats que hi ha que anar desterrant-les. El que invito és que la gent que disfrute del medi que tenim. S'està fent algo per part del grup ecologista per a que bueno, aquesta pràctica no siga habitual? Nosaltres, com a persones sensibles en medi ambient i valorem la natura que tenim, el que podem fer és conscienciar a la gent. Estem fent classes per als crios que venen a ensenyar-los com se vivia fa 50 i 60 anys en combinació amb la natura. I que avui en dia, en la nostra tecnologia, els nostres coneixements, és possible conviure també en aquests mitjos que hi havia i ensenyar-los com vivien els nostres pares i els nostres fills i els nostres nets. És molt important. A partir d'ahir, bueno, jo crec que podem aconseguir que la gent jove tinga consciència i una obligació de respectar el medi ambient i la natura i la riquesa que tenim. I aquests tallers, una espècie de tallers que feu allí en la Casa Penya, que he vist algun diumenge, veieu que el crio d'avui en dia es mostra curiós per el que estan ensenyant-los allí? Totalment. El crio que ve a Casa Penya en un programa, que ho treballen en l'escola, que ens ensenyem les plantes autòctones, ens ensenyem a conèixer-les, a plantar, a valorar els animals que tenim, els ensenyem que les zones pantanoses húmedes no solament és un lloc d'infecció i de mosquits i que no se pot viure, al contrari, que se pot viure i que gràcies a aquests mitjans que tenim, aquests mitjos d'aigües molles, tenim una qualitat de vida molt bona i molt rica i podem totalment conviure en ells. I aprecien i aprenen a apreciar els animals i les plantes que tenim al nostre voltant. És important perquè estem perdent el contacte amb la natura. És necessari. Avui en dia, en aquests crios que van a les escoles, van als instituts, inclús persones que venen de les universitats i de tot el món a fer pràctiques així per veure el medi ambient que tenim tan ric i ho valoren, ho aprenen a valorar. Quan veieu entrar un autobús, em refereix, ple de crios, quina sensació vos dona de veure els crios que entren a conèixer la nostra natura? Quina sensació vos dona? En principi, solament hi ha que mirar-los als ulls per veure la sensació de llibertat que tenen i el món que tenen davant, tan desconegut. Solament veient els crios com se volquen i com participen. I aquestes experiències són úniques perquè no les han tingut habitualment. Així nosaltres, en la zona, en la comarca, pues, en la gent que som d'ací, tenim un contacte cada vegada més directe, no solament en la gent que ve de fora, sinó diàriament en la gent d'ací, en els col·legis, en els instituts. I cada vegada tenim més demanda. Bueno, ens ensenyem, ens donem una volteta en una petita barqueta que s'utilitzava abans per replegar l'arròs de la zona i després s'hi duia al molí. Se'ls ensenyen les plantes que hi havia autòctones, els pardalets que hi havia, se'ns ensenya, en fi, tota la riquesa que tenim, i se fan tallers didàctics.
també. Per a que s'acostumbren també als olors, als contactes amb els animals i coneguen també el medi, les zones pantanoses, fangoses, el perill i les virtuts que hi ha allí. Molt gratificant això, no, bebé? Totalment. Pels crios és un món, és desenvolupar un sentit que se perd pel tipus de vida que fem. Cada vegada més tancats en casa, més aïllats, i perdem el contacte en l'aire, en l'aigua, en la terra, natural. Està clar que tot el que estàs contant-me són coses molt boniques, no? De lo que és ensenyar als nostres crios, no? El que significa la nostra natura. Lo llastimós és que n'hi han quatre coses que això ho infecte, no? Que és el que han parlat abans, de que quatre persones tinguin que utilitzar unes trampes furtives que estropeen o poden estropear tota la meravellosa fauna que tenim així en els nostres marxals. Desgraciadament, nosaltres el que podem fer és dos coses. Una, seguir formant a la gent jove i a la gent major que mos vinga i que mos ho demane, i una altra, anant denunciant les accions furtives i destructives d'algunes poques persones, si se poden dir persones. Esperé que avui en dia calen la consciència general i aquestes persones que ho han fet pensen en el mal que estan fent i deixen d'actuar d'aquesta manera tan impune. Pepe, moltes gràcies per contar-nos el que ens has contat, perquè sempre podrà ajudar a que molts pares siguin capaços d'agarrar els seus fills i baixar-los allí baix, que no estan molt lluny de les valls, i que es donen cura per ells mateixa de què és el que significa la natura per als seus fills, que seran el futur de la nostra societat. Donar-vos les gràcies per aquest treball que esteu fent, no? Que d'alguna manera algú tenia que fer-lo per a que, el que t'he dit abans, la gent jove sàpiga el que tenim i el que significa la salut ecològica per a les persones. No? Sí, molt bé, jo dono les gràcies també a tota, jo en general, jo, la gent està responent, la gent està demanant cada vegada més a fer visites culturals, ens demanen els pares cada vegada més, no, a nivell institucional, a nivell privat també, i això és el que més ens anima. Aquesta part negativa, doncs hi ha que anar denunciant-la i anar desterrant-la de la ment d'aquestes persones que ho fan, que se donen compte del mal que estan fent a les properes generacions. Moltes gràcies, Pepe. A vosaltres.